L'exposició surt de, bueno, del drama que estem vivint, perquè veiem que hi ha molta reacció ciutadana per acollir els refugiats, molta mobilització, però veiem que hi ha molt poca reflexió sobre les causes, no?, que han portat a aquesta situació. Aleshores, des de Fundipau creem un grup de treball entre membres del patronat, membres de l'equip tècnic i voluntariat, i durant mesos pensem com fer arribar a la ciutadania la informació de les causes, no?, d'aquesta anomenada crisi de refugiats. I és així com neix l'exposició Refugiats per què? No?, amb la clara voluntat d'explicar com hem arribat, no?, en aquesta situació. Nosaltres, les claus clarament és el comerç descontrolat d'armes que hi ha, el negoci que hi ha darrere de la guerra, dels conflictes armats. És evident que hi ha tensions, l'ésser humà doncs, arriba a moments que hi ha conflictes, és molt important com es resolen aquests conflictes, però sobretot és molt important de quina mena. No? I si tenim a l'abast milers d'armes, és molt fàcil que desemboquin en conflictes armats de conseqüències bastant dramàtiques. La majoria de la ciutadania no està informada, no n'està al cas, però Espanya és el setè exportador d'armes a nivell mundial. Espanya ven armes a l'Aràbia Saudita, un país que està clarament vinculat al conflicte de Síria. L'exposició són 10 plafons. El primer plafó comença recollint el testimoni de la Shat, que és una refugiada siriana que va arribar a Barcelona i actualment està estudiant arquitectura a la universitat, amb la clara voluntat de reconstruir el seu país un cop acabi la guerra. Aquest és el plafó inaugural. Després el que es fa és una mica analitzar el moviment de refugiats que hi ha, de quins països venen, quins països estan acollint els refugiats. Després el que es fa és una mica recollir això de les causes, no? Quin és el comerç mundial d'armes, quins són els països exportadors, cap a quins països estan venent aquestes armes, una mica el flux, no? de vendes, de compra-venda d'armament. I després sí, el que hi ha és una clara voluntat també de fer reflexionar l'espectador sobre que és important posar cor en l'acollida dels refugiats, però també cal prevenir, no? Cal posar-hi cap i cal lluitar contra aquest comerç d'armes descontrolat. I què podem fer nosaltres, no? Com a ciutadans europeus, com a ciutadans espanyols? És molt important que nosaltres siguem conscients del que està passant i que ens mobilitzem per aturar aquestes causes, perquè si ara estem parlant de 65 milions de refugiats, si això no s'atura, si no posem fre als conflictes armats, es multiplicarà per 2, per 3 aquesta xifra en pocs anys. I finalment acabem doncs, amb una reflexió, un poema d'un autor britànic que una mica situa l'espectador en quin lloc està, en el lloc aquest de la xenofòbia que s'està alimentant tant contra els refugiats perquè ens trauran la feina, perquè són terroristes que s'amaguen, o si bé ens solidaritzem amb aquesta gent que perfectament podríem ser nosaltres. Jo crec que és molt important que la gent la vagi a veure, que s'informi, hi ha altres fonts d'informació, però que siguem molt conscients del nostre poder com a ciutadans, del poder que tenim per pressionar els nostres representants polítics i mirar d'aturar entre tots aquestes causes que, si no, ens portaran a un futur on hi haurà molts milions més de refugiats i ens veurem totalment desbordats.